Més de 400 alumnes de l'Institut Berenguer d'Entença, de l'Hospitalet de l'Infant i el professorat del centre s'han concentrat aquest dimarts al pati per mostrar el seu condol i solidaritat al tràgic succés que va sacsejar aquest dimarts la comunitat educativa catalana. A les 11 en punt, tots els alumnes des de primer fins a quart d'ESO, així com els de batxillerat i dels cicles formatius del centre, s'han dirigit al pati de l'escola on han realitzat 5 minuts de silenci per dedicar un moment de reflexió al voltant de l'agressió a l'Institut Joan Fuster de Barcelona. Aquesta mostra de condol ha finalitzat amb un llarg aplaudiment per part de tot l'alumnat i l'equip docent. I és que l'Institut del municipi s'ha unit a les mostres de suport a la comunitat educativa pels fets que van produir-se aquest dimarts al barri de Navas, on un alumne de 13 anys va matar un professor i va ferir 4 persones més.